Gràcies, em sembla que aquesta mani serà un èxit. Els de Gràcia m'han dit que aniran tots. Perfecte, quants més serem més se'n parlarà. Ja no passem a les més, sisplau. Jo no crec que pugui venir. Però què dius? És que els nens de l'escola se'n van el divendres de colònies i m'han demanat que els hi doni un cop de mà. Doncs digue-li que no hi vas. Hòstia, per un dia que em demanen un extra no els vull deixar penjats. Ai, prefereixes deixar-los penjats a nosaltres? Escolta, que la mani es farà igualment sense mi. Què passa, que les extras se les paguen molt bé o què? No, no és per la pasta, tio, però a mi m'agrada la meva feina, ja ho sabeu. Sí, però no sabíem que per tu fos més important que el moviment. No, això no ho he dit mai, mai. El teu germà hi anirà? Doncs no ho sé. I què faràs si te'l trobes, que? Jo? Passarà d'ell com de la merda. I tu? Exactament el mateix. Passo a dirigir la paraula a aquest capullo. T'importaria insultar el meu germà quan jo no hi sigui? I què? No em vaig, que encara faré tard a la feina. Però aquesta nit vindràs a concert, no? No ho sé, ja ho veurem. Pots saber quina mosca li ha picat, aquesta? No ho sé, però últimament no sembla la mateixa, Ei! Què vols? No, que volia dir-te una cosa. Que... Res. No, acaba que has començat. No, que l'altre dia et vaig sentir cantar al Peris. I què? Res, que em va agradar molt. Hòstia, ho fas molt bé, Per què m'ho dius, això? Perquè és la veritat. Saps que és veritat, també? Que ets un capullo i que no vull que em parlis. Hòstia, una vegada que vaig de bones... És que no vull que vagis de bones. No vull que te m'acostis, que em miris, que em parlis ni res, m'has entès? Perquè cada cop que ho fas és per acusar-nos o riure de nosaltres i n'estic farta. No m'estic rient de tu. Tant se me'n fot. Ara deixa'm en pau. Sí? Ei! Ei, Al final no has anat al concert. no en tenia ganes. M'aniré de gust estar sola. No hi ha ningú més? Si vols vaig a dalt, No cal, si gairebé estic. I tu no aniràs a la mani i et quedes aquí quan les pancartes. M'ho he pensat millor, sí que hi aniré. No t'anaves d'excursió. Els he dit que no puc. La veritat és que he estat pensant i m'he donat que si vull continuar sent fidel als meus ideals he de ser forta. I últimament no ho estava sent. És important lluitar pel que creus. Sí, però no sempre és fàcil. No sé, sempre apareixen coses que et fan dubtar, que et fan sentir feble. Digue'm a mi. Des que la meva mare va sortir de la presó que només pensava en una cosa. Si seria capaç de no decebre-la. Però no me'n vaig sortir. Al final sí. I mira el preu que vaig haver de pagar. Segur que ella estaria molt orgullosa de tu. I la gent de Can Sarro també ho estarà de tu.